Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyor president. Miri, hi he de dir, no estaré massa temps, cinc coses molt concretes. Primera, vostè no és ningú per donar lliçons de qui és català i no és català. No és ningú per dir si és català i no és català. Segona, perquè li quedi clar, com a president de la Generalitat de Catalunya, pel meu govern, tothom que vingui a millorar Catalunya és català. I té drets i deures, com tots nosaltres. Li repeteixo perquè li quedi ben clar. Com a president de la Generalitat de Catalunya, per mi, tothom que ve a millorar Catalunya és català. Tant català com vostè o com jo. I té drets i deures, els mateixos que tenim vostè i jo. I així se'ls tractarem. Tercera cosa. Vostè a mi em guanya amb discursos d'odi. Em guanya amb dissoldre la convivència a Catalunya. No em guanya ni em dona cap lliçó en treball, ni en treballar. Li dic, treballo més que vostè, sóc més treballador que vostè. No meto cap lliçó en això de vostè a mi. Quarta cosa. Jo no acostumo a donar lliçons, però a vostè n'hi donaré alguna. I començaré per donar-n'hi una avui. Aprengui educació i aprengui a respectar les institucions que són de tots els catalans. De tots, no només de vostè, de tots els catalans. I cinquena qüestió, i perquè tingui les coses també ben clares vostè. Jo també governo pels ciutadans de Ripoll. També governo pels ciutadans de Ripoll. I estaré especialment atent a que els ciutadans de Ripoll, que no comparteixen el seu discurs d'odi, trobin en el govern de la Generalitat polítiques efectives. I estaré vigilant, com a president de Catalunya, el que fa vostè com a alcaldessa de Ripoll. I vostè, com tothom, complirà la legalitat. Li agradi o no li agradi. I finalment, la diputada Najat, que no és del meu partit polític, no li dona 10 voltes, no li dona 100 voltes, li dona 1.000 voltes a vostè.